Vinga, a veure, la vostra casa. Això és el piano. Això és la tele. Això és l'antena. Això és l'antena. Això és el sofà. Això és la cadira del... Això és... Això són les escales. I aquí està la paret. Això és la paret. Això és el sofà i això és la sala de comida. Molt bé, gràcies. Sí, després no
Sí, fes un vídeo! Fes un vídeo! Pere, hola!